Benvingudes i benvinguts a La Maraldina. Després d'unes setmanes sense emetre cap entrevista als maraldins, estem molt contents perquè en aquest penúltim programa publiquem una conversa que ens ha agradat molt de fer. Atents perquè el tema que hi tractem té molt de futur. I deixeu-nos dir ja d'entrada que de cara al pròxim episodi per tancar la primera temporada de La Maraldina, que així com considerem que es mereix, sortejarem un petit obsequi. Ja ho sabem, ja sabem que a mitja temporada vam fer un altre sorteig, però és que ens ha agradat tant de fer aquest podcast, ens hem sentit tan ben acompanyats i, deixeu-nos-ho dir, tan ben escoltats que hem pensat que us ho volíem agrair. I així, sense més, doncs, si escolteu el pròxim episodi, sapigueu que podeu participar en un petit sorteig. Ara ja disposem-nos a entrar a la Maraldina i sorprenguem-nos amb el tema d'avui. La Maraldina és una muntanya amb un pou. De dintre seu se'n treu pols vermella i aquesta pols, barrejada amb aigua, serveix per pintar les cases del poble. Totes les cases del poble són de color rosa. Totes, menys la del senyor. A la Maraldina, el vent hi bufa amb molta força. La Maraldina és una muntanya on s'hi va a somiar. A Mercè Rodoreda li agradava molt riure. Es veu que les seves riallades, les seves rialles, eren famoses. Almenys amb tothom amb qui he parlat que l'havia conegut, una de les coses que més recorda és les seves ganes de riure i els seus riures esclatants. Una mica al contrari d'aquesta imatge tan ensucrada que una mica s'ha venut de Mercè Rodoreda, quan es llegeixen les cartes, per exemple, els lectors i les lectores poden percebre perfectament que es tracta d'una dona que tenia una gran energia i que precisament jo dolça per les cartes no la veig gens. La veig això, no? Amb molta força, amb molta energia, capaç d'enrabiar-se i això, no? La veig fins i tot molt, molt enfadada, però al mateix temps també la veig amb la capacitat de tenir un humor una mica sorneguer. Una de les coses que aquesta escriptora explicava sobre el procés d'elaboració de la novel·la que li va donar l'èxit de La plaça del Diamant és que precisament s'havia dedicat a posar molt d'humor a la part inicial de la novel·la. De fet, ella deia que La plaça del Diamant tenia dos tons, no? Un primer to que era més festiu, més humorístic, més simpàtic, alegre, per dir-ho així, i a partir del moment en què arriba la Guerra Civil Espanyola, doncs un to més tràgic, més trist, més desesperat, no? Fins i tot. Però avui precisament volem posar èmfasi en el to inicial, no? En aquest primer to que si el llegim així amb una mica de distància, especialment amb el personatge d'en Quimet, per una banda ens vindran ganes de dir-li que sí, que en efecte que és molt egoista i molt masclista, però sobretot, quan te'l mires, això dic, no? Amb distància, també és un personatge molt còmic, que fa unes tonteries i unes barbaritats que et poden fer somriure, no? Fins i tot. Hi ha precisament una escena en el capítol 5è de La plaça on el Quimet protesta davant de la seva mare perquè el menjar no té sal. I comença a dir tota una sèrie de barbaritats, com per exemple que el dimoni va fer els diabètics i s'emprenya amb la seva mare perquè troba que el menjar és dolç. Doncs bé, resulta que quan Rodoreda escrivia aquesta escena s'havia d'aixecar de la màquina d'escriure perquè no podia parar de riure i li encantava, es veu, fer dir aquestes barbaritats i aquestes bestieses al personatge del Quimet. Avui, en certa manera, en el nostre programa de La Maraldina, volem parlar d'humor
I per això hem anat a buscar una comunicadora cultural fantàstica que té molta flaca per l'humor, per Mercè Rodoreda i també per la literatura en general. Es diu Sara Serrano i el primer que fem en veure-la i en saludar-la és demanar-li que ens digui què espera trobar si entra a la Maraldina. Per mi la Maraldina automàticament m'aboca al món rodoredià, com no pot ser d'una altra manera, i penso que és un lloc on puc trobar coses quotidianes, però també coses molt especials, coses que podrien ser fantàstiques, però també coses tràgiques, i crec com una mica, com deia la Maria Àngela, penso que al final és un lloc màgic, no? Una muntanya màgica. A banda de ser la professional que s'encarrega de la comunicació de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, la Sara Serrano és la creadora d'un compte de Twitter i d'Instagram que és tot un festival de l'humor. I a més, és uns comptes que es prenen la literatura catalana com a referència de les bromes i de les ocurrències que, si els mireu, si els hi doneu un cop d'ull, us faran pixar de riure. Efectivament, aquest compte és Amem si llegim, que ens encanta, que cada dilluns ens mirem. Des de fa un temps el porta precisament la Sara Serrano, que és la qui va tenir l'ocurrència, i des de fa gairebé un any també s'hi ha afegit la Gina de Tera. I ja ens podem imaginar que les dues es tronxen de riure quan planifiquen quines seran les bromes que ens participaran. Per exemple, només perquè us feu una idea, si miràveu Twitter el passat 10 d'octubre, que com sabeu, com heu de saber, és la data del naixement de l'escriptora, de la nostra escriptora, podíeu llegir, per exemple, 114 anys del naixement de Mercè Rodoreda. I podíeu veure a sota el papa Francesc en aquell conegut mem en el qual aixeca una hòstia consagrada cap al cel, però en lloc d'haver-hi la hòstia hi ha la cara, òbviament, de la Mercè Rodoreda. Si preguntem a la Sara si aquest mem exemplifica una mica l'explosió d'efecte que hi ha a les xarxes socials amb aquesta autora, és perquè realment considerem que Mercè Rodoreda té molt predicament a les xarxes, cada vegada més, i a més n'és una mostra a Mem si llegim. I també li preguntem per què pensa que està succeint aquest fenomen. I ella ens diu això. Com dius, el tema del papa Francesc, que és aquell mem que es va posar de moda fa uns mesos, que eren 3 imatges d'ell, no? I ell, a la quarta imatge, amb el joc de les imatges separades, feies que podies posar a qui tu volguessis. Nosaltres vam posar Rodoreda el dia que va néixer per fer una mica de broma, de la mateixa manera que la gent posa el seu futbolista preferit, no? Jo crec que tots som conscients, es veu fàcilment com en aquests últims anys la figura i l'obra de Mercè Rodoreda està tenint molt de ressò a les xarxes. Penso que hi ha uns motius externs, com ara les edicions que s'han fet, que no tenen a veure amb ella, però crec que l'essencial és que és una autora universal, no? Jo crec que tampoc no descobriré la sopa d'all si dic això, que tots ho pensem, que tots ho sabem, però és una autora que crec que ens parla d'un context concret a la seva obra i als seus llibres, però que és un context que és extrapolable i que al final, si tu llegeixes a l'Home o La plaça o La mort i la primavera, estem potser la mort no tant, però a La plaça i a l'Home, per exemple, estem en un context concret d'una Barcelona concreta, però són les coses que ens passen a tots, no? I que si no t'hi sents identificat tu directament, sí que saps d'algú altre amb qui identifiques algun personatge i al final ens parla de totes les coses que ens passen a tots, sempre, no? I això, que ja em sembla un motiu de pes, té molt més de sentit si parlem del seu estil. Jo crec que el seu estil és fabulós i és una de les poques autores, i quan dic autores em refereixo també a autors, en aquest cas,
que és capaç de fer tan fàcil la lectura, no? De fer-ho tan bonic i tan fàcil aparentment, però que també s'ha comentat molt, en realitat és un estil molt difícil d'escriure. I aquests són, jo crec, els dos grans motius de pes pels quals ella té l'èxit que té, i també perquè la seva figura, en ser també una autora coneguda i ser una dona que s'arreglava, una dona lliure, una dona valenta, una dona que era molt clara quan parlava, jo crec que això també ha donat molt de sí, per bé i per mal, i que això també fa que les xarxes estigui sent una personalitat que agafa un cert to. Un dels exemples de mems que s'empesquen cada setmana la Sara Serrano i la Gina de Tera parteix, per exemple, de citacions clàssiques d'autors com, per exemple, Mercè Rodoreda, i la gràcia aquí està a que siguin frases prou conegudes i a posar-les en un context totalment irreverent o en un context graciós. Fixeu-vos, per exemple, no? Una frase de Mercè Rodoreda que diu: sense ser aventurera, he viscut com s'ha de viure, o sigui, perillosament, que és una frase que s'ha subratllat moltíssimes vegades, no? Doncs Sara Serrano i Gina de Tera agafen aquesta frase i la posen amb una imatge on es veu una nena mirant a càmera amb un somriure trapella i al darrere tota una casa incendiada, no? I clar, quan agafen aquesta imatge i la col·loquen amb la frase de Mercè Rodoreda dient que ella ha viscut com s'ha de viure perillosament, doncs clar, et fa somriure, i més si ho veus a les 8 del matí anant a treballar. Però per acabar d'aclarir-ho, li preguntem a la Sara que ens expliqui exactament què és un mem. Ella, que ja fa 3 anys que s'hi dedica a això de fer mems, ens ho podrà dir, i més considerant que ja n'ha fet 300. Jo crec que el que ha passat amb el mem és que s'ha convertit en l'acudit dels nostres dies, no? O sigui, abans, jo me'n recordo quan era petita que la meva iaia, la meva mare, m'expliquen acudits, encara ho fan, però crec que els acudits en si han com una mica mort, no? I els nous acudits, entre d'altres, hi ha altres exemples i altres maneres, però em sembla com que és l'acudit dels nostres temps. El mem s'escampa per tot arreu i tothom el vol fer servir o compartir perquè ens serveix per expressar-nos, per fer humor, que és una cosa que crec que és molt necessària i molt saludable, però també per fer crítica de moltes coses. Per tant, aquestes dues vessants crec que li donen aquest sentit, i que això, no? Tu pots compartir un mem d'algú altre, simplement, o el pots agafar i fer-te el teu. I més enllà d'això, hi ha una altra cosa molt important, que és que els mems creen comunitat, no? Que és una cosa que, dit així, sembla una mica de missa, però comunitat real. Per exemple, doncs, tu pots ensenyar-li un mem a algú i ell no entendre què vol dir, o li has d'explicar el text, o el que sigui, però ja crees una comunitat quan hi ha una gent, com ens passa a Mems si llegim, que hi ha una gent que té una informació amb la qual estem tots compartint aquella informació, que en aquest cas és la literatura catalana, i estem fent broma amb unes imatges que són molt típiques a les xarxes i que cadascú utilitza amb el que vol, perquè, per exemple, nosaltres podem agafar un mem de no ho sé, no?, de Leonardo DiCaprio o de Britney Spears, i el fem servir per literatura catalana i tothom entén allò. I això és la comunitat aquesta. I en quin moment, quan neix a la teva ment la idea de crear a Mems si llegim? O sigui, com se t'acut, en quin moment se t'acut i per què penses, ostres, faig això, no? Això va ser un dia de manera espontània que vaig pensar en això, perquè s'uneixen en crear un conte de mems de literatura catalana, s'hi uneix l'humor, que és una cosa que m'agrada molt, la literatura catalana, que és una altra cosa que m'agrada molt,
i internet, que és una cosa que també m'interessa o m'agrada. Per tant, vaig pensar, podria provar de fer algun mem de Rodoreda, per exemple, justament per això, perquè quan tu en crees una, ha de ser una cosa que coneixes, no? També has de saber-ne del tema, no t'ho pots inventar. Llavors jo vaig fer uns mems al novembre, ara farà 3 anys, al 2019, i vaig crear un compte i vaig pensar, provaré aquesta cosa, però realment pensava que no tindria cap mena d'èxit, que els meus amics o coneguts de Twitter em farien un retuit per pena, no? En plan, pobre friqui, què està fent? Però vaig trobar que, hem anat creixent i després l'any passat s'hi va incorporar la Gina de Ter, ara ja no sóc jo sola, al principi sí, els primers 2 anys, i hem anat creixent i hem anat veient com la gent coneix molt bé els autors històrics de la literatura catalana, perquè nosaltres només ens dediquem a autors històrics i en literatura catalana, no traduccions i tot això. Per alguna banda també hauríem de retallar, no? I de decidir. I sí que fem autors de tots els països catalans i mirem molt també que la presència de les dones sigui gairebé igual a la dels homes, tot i que en literatura sempre el percentatge d'homes és molt més alt. Però vam fer això i vam començar amb els memes, després amb els gifs i finalment amb els stickers. I la veritat és que ara mateix tenim gairebé 9.000 seguidors a Twitter i 3.000 a Instagram. I hem fet col·laboracions i estem molt contentes. No sabem fins quan ens durarà això, fins que ens cansem, però de moment estem molt contentes. De seguida que m'explica això la Sara, jo entro a Twitter a veure com són els gifs i els stickers de Mem si llegim. De gifs, que són aquells fragments d'imatge animada, que són generalment molt breus i que han tingut molt de ressò a les xarxes, a Mem si llegim en tenen de molt divertits. N'hi ha un d'en Salvador Espriu que té aquella imatge aparentment molt seriosa, però que de cop i volta obre la boca, ensenya les dents, així com si rigués, i acluca els ulls, no? amb les seves ulleres de pasta. Hi ha un altre gif molt graciós, que segur que l'heu vist, és aquell d'en Pere Calders, que va fent saltirons i va donant voltes sobre ell mateix, i és una imatge amb la que no esperaríem veure a un escriptor tan conegut, no? N'hi ha una d'en Joan Fuster que per mi el fa molt característic, que es veu a l'escriptor tot arrufant el nas, i encara se li veu més pronunciat aquest perfil, no?, tan característic que tenia. O a un gif que a mi, és que la veritat és que em té robat el cor, perquè s'hi veu la Maria Aurèlia Capmany fent un discurs amb tota la seva energia, aixecant el braç i movent el braç amb molta força i al mateix temps parlant, no? I realment és una imatge molt bonica de veure. També n'hi ha un de gif de la Mercè Rodoreda fumant en una entrevista, i un altre que es veu Montserrat Roig, que es va presentar a la casa de Mercè Rodoreda de Romanyà de la Selva l'any 1977 per fer-li una entrevista, i se les veu a totes dues en el jardí de la casa de Romanyà, allà ben assegudes en un banc, no?, totes envoltades de roses vermelles, i de cop i volta apareix el Rotko, que el Rotko era el gos, el pastor alemany de Mercè Rodoreda, i ve tot mullat el gos, no? I s'espolsa tota l'aigua del damunt i tota l'aigua acaba mullant a Montserrat Roig, que surt corrents, i veiem a Mercè Rodoreda tronxant-se de riure, rient com pels descosits. Si ens fixem, també veurem que algunes de les bromes de Mem si llegim estan relacionades amb l'actualitat. Justament, per exemple, amb l'any Fuster, amb polèmiques literàries, i per això li demano a la Sara que m'expliqui quines són les converses que es solen generar al voltant del seu compte. Si són converses que estan lligades a l'actualitat o si són simplement bromes que s'uneixen a altres bromes, i ell em diu això.
com que som en un podcast de Rodoreda, em permeto ser pesada amb el tema, que és que jo crec que no hi ha res que els agradi més que un mem o un gif o un sticker de Rodoreda, però hi ha altres autors també que agraden molt. Nosaltres sí que vivim una mica de l'actualitat més literària, diguéssim, a vegades també de l'actualitat política o del tipus que sigui, perquè potser agafem una imatge per fer un mem que és, doncs, jo què sé, no?, del Parlament o del Congrés o d'una cosa així, però no intentem tant estar al dia en aquest tipus d'actualitat, sinó més en l'actualitat literària. Per exemple, doncs hem fet una col·laboració per l'any Ferrater, Gabriel Ferrater, una col·laboració també per l'any Joan Fuster, hem fet també altres col·laboracions així, o ens hem fet ressò sobretot de quan surt alguna novetat literària d'autors com per exemple ha sortit coses d'Anna Murià últimament, o ara estem preparant algun mem de la Rosa Maria Arquimbau, perquè surten llibres nous i llavors en aquest sentit sí que estem pendents una mica de l'actualitat, també si la gent ens ho proposa des de l'editorial o des de l'any commemoratiu que sigui. I després jo crec que això, sobretot crec que creem una comunitat que els hi fa gràcia riure amb un tema tan específic com és la literatura catalana, que coneix aquells autors i aquelles obres, per la qual cosa crec que també ens podem com felicitar, no jo, sinó els catalans, que sempre estem plorant una mica, perquè hi ha una sèrie de gent, que no és poca, que retuiteja aquests memes, que deixa comentaris, que diu, ostres, aquest autor, fins i tot tornant a Rodoreda, i no m'ho invento de veritat, i és l'únic cas que ens ha arribat, d'altres autors no ens ha arribat, però un noi ens va escriure i ens va dir per Instagram que tenia una amiga tan pesada que li enviava els stickers de Rodoreda que al final es va comprar un llibre seu per llegir-se'l. No sabem si aquest noi se l'ha llegit o no i li ha agradat o no, però aquest és una mica el tipus d'actualitat i d'activitat que fem. Ara justament deies això dels stickers. Amb el temps, a banda dels memes, heu incorporat stickers per posar-los a WhatsApp, no? I també a Telegram. El que ha tingut més èxit és el que, això és el que dieu, no? Precisament el de la Rodoreda amb una placa que diu «Soc la reina de Catalunya i ho saps». Quins altres personatges de la literatura? Ja ens has dit que ella és com la reina, no?, precisament, però quins altres personatges de la literatura catalana també interessen, no?, a la vostra comunitat? Sí, amb el tema dels stickers, sobretot, torno a parlar de la Gina de Tera perquè ella s'ha ocupat especialment d'aquest tema. Ho fem tot juntes, però sí que hi ha coses que una fa més que l'altra i en aquest tema penso que és important que torni a dir el seu nom. I l'sticker del que parles és una imatge que segur que molta gent coneix, que és la Rodoreda a la placa de la plaça del Diamant que li van posar al barri de Gràcia, no?, a la plaça. Llavors vam canviar el rètol que deia, no, doncs aquí, aquesta plaça tal, per soc la reina de Catalunya i ho saps. Aquest sticker va tenir, l'últim cop que ho vam mirar, que ja fa dies, tenia més de 8.500 descàrregues. Hem fet diferents packs, que vol dir que te'ls pots descarregar de 10 en 10, per exemple, els stickers, que són adhesius per WhatsApp i Telegram, o te'ls pots descarregar d'un en un. Altres autores, que en aquest cas també estic molt contenta que siguin sobretot autores, que amb stickers tenen molt èxit, són l'Anna Murià i la Isabel Clara Simó i l'Ausiàs Marc, tots una mica de literatura catalana de tots els temps. I amb memes, per exemple, també molt sovint fan bastant de riure els que fem, tenen bastant d'èxit els de Martí Pol, els de Maria Mercè Marçal, els de Villan Gómez, els d'Estellers. Depèn una mica també de la frase, sobretot quan són frases molt conegudes, també és això, la comunitat que tenim, doncs suposo que de seguida ho agafa i els hi agrada. D'enganxines o de stickers de Mercè Rodoreda, a Mems si llegim n'hi ha uns quants. Hi ha la típica imatge en què l'autora sosté un cargol de mar, que a mi és una fotografia que realment m'agrada molt de Mercè Rodoreda, però que a sota hi posa digui, digui, i clar, fa molta gràcia. O n'hi ha un davant de la màquina d'escriure, que
veiem a la Mercè Rodoreda com allò a punt d'escriure i de cop i volta posa me la bufa. Després hi ha una foto que surt rient pels descosits i que diu la mare que em va parir. Jo penso que s'ha de tenir molt d'enginy, no?, per pensar tanta varietat de frases lligades a fotografies de Mercè Rodoreda. Per això li pregunto a la Sara d'on treu tanta inspiració per crear tants continguts. Al principi tot estava per fer i tot era possible, com diu Martí Pol, llavors era més fàcil fer memes i més divertit, jo crec també, perquè clar, té un component que això ho fem perquè ens ho passem bé, no hi guanyem diners. Si algun dia fem una col·laboració puntual ens serveix per pagar el domini i el hosting del web que tenim i ja està. Llavors, en fem un cada setmana, normalment el traiem el dilluns al matí perquè jo crec que és un moment bastant important de la setmana, a primera hora, que és quan la gent va a treballar i dius, bueno, va, mira, així fem riure un moment, ni que sigui, i en fem una a la setmana normalment. Si algun dia hi ha alguna cosa a nivell d'actualitat literària que ens sembli que, mira, és que s'està parlant molt d'això, va, anem a fer una cosa, ho fem. Ja et dic, sempre treballem conjuntament amb la Gina, a vegades jo faig els meus memes i ella els seus, a vegades els fem conjuntament, però, clar, cada cop és més difícil perquè crec que en portem més de 300 i, clar, cada cop, bueno, algun cop hem repetit frases, però gairebé mai repetim ni les frases ni les imatges. Llavors, per això dic sempre que és un projecte que un dia haurà d'arribar al seu final, perquè no podem estar creant aquest contingut, no? Fins que tinguem 70 anys, no ho sé. Però bueno, de moment ens en sortim prou bé i el fet que siguem dues, doncs també ens fotem canya l'una a l'altra, perquè a vegades pots fer un meme en 3 minuts perquè ho tens molt clar, o pots estar un dia 2 hores buscant una imatge per una frase i no trobar-la. La Sara m'explica que el seu perfil de seguidor sol tenir entre 20 i 35 anys, encara que n'hi ha de més grans, i que sol ser un seguidor, el seguidor de Mems i Llegim, que, òbviament, coneix la literatura catalana i que, això ens diu ella, hi ha més dones que no pas homes. I m'indica que, tot i així, també tenen molts seguidors queer. Li pregunto per quin és el mem més famós que han fet a Mems i Llegim, i ella em diu que és un mem que té a veure amb la plaça del Diamant, i m'explica això. Mira, aquest mem, per la gent que ens escolti, és, suposo que tothom té present més o menys, la imatge d'aquella parella, no?, que el noi està com mirant-se una altra noia i la seva companya l'està mirant com dient, escolta, està gelosa, no?, què fas mirant-li el cul o no sé què li mira amb aquella noia. Doncs aquest mem, que justament és un mem que és conegut mundialment, però és una foto que es va fer a Girona l'any 2015, això sempre ho podeu saber, sempre ho expliquem des de Mems i Llegim, hi ha una enciclopèdia de mems, que és el knowyourmem.com, i allà pots anar a buscar quan va començar una imatge a fer-se famosa, des d'on, per què, amb quin compte, tal. Llavors, aquesta imatge, per això tinc aquestes dades, no és que tingui accés a res, que els altres no. Llavors, aquesta imatge que representa, no?, com hi ha aquest noi que s'està mirant algú altre en lloc de la seva companya, la seva nòvia, em va fer pensar molt clarament en el Quimet de la plaça del Diamant, no?, que en lloc de mirar-se la Natàlia o la Colometa i els seus fills i això, doncs sempre està com més pendent dels coloms, no? Llavors, la noia que es mirava eren els coloms, ell era el Quimet i la que estava gelosa i ningú li feia cas era la Colometa o la Natàlia. I aquest va ser un dels primers mems que, com et dic, també era més fàcil al principi que ara, perquè tot era nou i no n'havíem fet. Això va generar molts de retuits i likes i molta gent dient quin mem, quin riure, i és això, però clar, és el mateix que et deia. Si tu no has llegit la plaça, no saps què vol dir aquella imatge. Per tant, aquí la gràcia de tot plegat és que compartim entre tots una informació i que al final jo estic fent una broma que tothom entén.
Li donem les gràcies a la Sara per haver-nos acompanyat i per haver iniciat també un conte com aquest que ens fa tan i tan feliços i que a més està en certa manera lligat a Mercè Rodoreda i a la literatura catalana. Estem convençuts, de fet, que la mateixa Rodoreda s'hauria divertit amb aquest conte i li hauria agradat molt i molt. També és bo que sapigueu que, a més han fet unes xapes grogues per promocionar a Mem si llegim. Les podeu trobar a diverses llibreries, per exemple, a Fan 7, a aquesta llibreria de València, a la Capona a Tarragona, a la Carbonera, a Ona Llibres a Barcelona, a la Fatal de Lleida, a les Voltes de Girona, a Papaseit de Manresa, a Quart Creixent de Palma i a Saltamartí de Badalona. Allà podeu trobar aquestes xapes de color groc on posa Amem si llegim. I res més. A vosaltres, moltes gràcies per haver-nos acompanyat un episodi més i recordeu que la setmana que ve serà l'últim episodi de la Maraldina d'aquesta temporada. La Maraldina és una muntanya coberta de brugueres. El vent que hi bufa porta ànimes. A la Maraldina hi ha una cova. A dins de la cova s'hi pot viure una segona vida. La Maraldina, un viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda.